Molt bon dia a tots, madre meva, com va començar. Molt bon dia a tots, ara sí. Així estem en Spem Pau, un nou vídeo. Perdó, tinc que començar així novament un vídeo perquè la setmana passada no vas poder pujar vídeos, problemes tècnics. Bé, estic molt lamentat per el que va passar al terme de l'hora de pujar vídeos, tal. Primer de tot, vas dir que anava a pujar vídeo segur, ho sent. Segon, vas dir que pujaria un vídeo parlant de la història, no ho he fet. Tercer de tot, Canal 9 va dir que es finalitzava tal, no vaig fer res, absolutament, moviment, stop, ni vas parlar, ni vas donar opinió, muy bien, Pau. Després, Extremo Duro, així teniu el disco, no parla, bé, sí, vale, va, ara vaig a relaxar-me un poquet. Tinc que dir-vos que jo, com a persona que sóc, sent música de tota language que es podria dir, perquè, bueno, si una cançó i una lletra m'agrada, jo ho vaig a sentir, no? Jo sé música en anglès, sé música en castellà i sé música en valencià, és dir, no tinc res en contra de ningun tipus de música perquè estiga per una llengua, val? Això sobretot. És de veres que jo preferís sentir un poema en valencià i una cançó en valencià que en castellà o que en anglès, és de veres, però Extremoduro n'hi ha que dir que és collonut. De fet, parlant així del disc, la última cançó que van treure, a veure si s'enfoca, és la de El camino de les utopies, que en la veritat faré un vídeo explicant sobre aquesta cançó, perquè realment aquesta cançó ha sigut una cançó que m'ha donat a mi per a pensar, no? Jo antes tenia com a concepte de llibertat, tenia un concepte de llibertat més com a llibertat era la independència, no? La independència jo relacionava la independència com a llibertat, i no és així, no és així, és de veres. Qualsevol bandera restringeix un territori, qualsevol bandera, no n'hi haurà mai una bandera que expliqui la llibertat, perquè la llibertat de les persones és fer el que ells volen, sense ningú tipus d'opressió, i n'hi ha que ser lliures, dona igual que la llibertat siga per part de la dreta ni llibertat per part de l'esquerra. Si tu vols ser lliure, dona igual del partit que sigues ni de les banderes que defenses, perquè ninguna llibertat tindrà ninguna bandera i ninguna llibertat tindrà res. Perquè és així com n'hi ha que tindreu. I aquesta cançó me va fer reflexionar, perquè jo quan parlava d'independència solia relacionar amb la independència té que ser un moviment de llibertat per part del poble català. És de veres, i al mateix temps no és de veres, no? Que aquesta és l'opinió que tenia jo i al final m'ha acabat adonant de que no és així. Això dedicaré un vídeo per a explicar això. Vaig a fer avui, no va tindre molt de sentit aquest vídeo, però va ser un vídeo orientatiu per a que aneu fent per mi i per vosaltres, que vos feu un esquemeta. Avui m'està eixint un valencià molt de capital, vosaltres, no sé. M'està donant la impressió de que m'està eixint un valencià molt de capital. El tema de Canal 9, jo vaig a entrar un poquet avui i la setmana que ve, o no sé, faré també un vídeo pues, dedicat per això. És dir, que la setmana que ve pot ser, només dic pot ser, vale, pare ja, que puge, crec que serien 3 o 2 vídeos, perquè vull deixar costant, no, aquest tema perquè m'interessa, no? I no vull quedar-me atrasat perquè també en el d'Obrim Pas, en el concert d'Obrim Pas que vaig anar, va ser una setmana que vaig dir hòsties, tio, aquesta setmana tinc que pujar vídeos perquè he anat al concert d'Obrim Pas, he anat a la manifestació, he fet tal... I què ha passat? Que no vaig fer res. Spem Pau, tio. Concentra't i centra't. Perquè, evidentment, claro, jo me comprometo a fer coses, vull fer-les, però, evidentment, el temps és un obstacle, no?, que està ahí i... Està ahí i no puc treballar per a tant de temps, sí que tinc idees, sí que tinc temes, tal, i m'agradaria, a pesar de que fora tard, m'agradaria anar setmaneta a setmana posant-me al dia de totes aquestes opinions, perquè són opinions tardies, però què més dona, no? La qüestió és que aquestes opinions es puguen veure reflexades en algun moment i que ens donen a pensar, no? Que és el motiu pel qual tinc aquest canal aquí present, no? És dir, lo de Canal 9 pot ser que arribi tard, lo de Obrim Pas pot que arribi tard, pot que moltíssimes coses arriben tard, no? Però la qüestió és que estiguen. Més vale tarde que nunca, això dit que està ahí, pues és de veres, no és de veres. Avui no sé per què estic parlant molt castellà, està així-me l'espanyol que llevo dentro, coño. No, bueno, com estic avui.
I no, pues este vídeo no té molt de contingut ni té molt, però per assegurar-vos de que la setmana que ve me vaig a comprometre de que tindreu segur 2 vídeos, segur. Vale, i ara és quan la setmana que ve no pujaré res. Bueno, pues sent molt que també aquesta tornada hagi sigut tan light, que no tinga molt de contingut, però no sé, tampoc volia fer un vídeo 20 minuts així parlant de tants temes, perquè no vull, i tampoc vull deixar un tema i dir m'he oblidat completament d'Extremoduro, m'he oblidat completament de tal, no vull. Per tant, la setmana que ve 2 vídeos, esteu al tanto, al Gmail, per a aquestes persones que llitgen el Gmail. I això, el dimecres vaig intentar pujar un vídeo per ti, my love. No, ai, com estic avui. No, que això, que fins sempre i ens vegem el dimecres. Ale, adeu.